Arrai, què tal? Com estàs? Bona tarda, Albert. Aquí des d'Amposta, on el nostre estimat riu Ebre, a Terres de l'Ebre. Molt bé, doncs jo, mira, des de Girona ciutat, amb la catedral de Font i Sant Feliu i el Parc de la Devesa. Preciós, de veritat. Què tal? Com va anar la caminada que vas fer per Europa? Déu-n'hi-do. Bé, molt bé. 1.300 quilòmetres caminat des de Cervera de la Marenda fins a Waterloo i Brussel·les, defensant el dret d'autodeterminació del poble català, la llibertat dels presos i presos polítics i comprovant la feina que estan fent tant el president Carles Puigdemont, Toni Comín i Cora Ponsatí, tots els polítics a l'exili. I bé, i aquí estem. Sí, està clar, perquè des de l'exili s'està fent feina i en canvi aquí hem vist que l'estat espanyol, un estat que no té separació de poders i que vulnera els nostres drets, perquè els nostres presos polítics ja els ha tornat a suspendre el seu càrrec com a diputat i tots els seus privilegis, per dir-ho d'alguna manera, ja no poden representar-nos. Es tornen a votar una altra vegada més que nosaltres els votem i que el que nosaltres votem i que decidim. Correcte. Una vegada més hem comprovat la dictadura a la qual estem vivint i la repressió que estem vivint. Per tant, demano a tothom el recolzament massiu a la candidatura de president Toni Comín i la Clara Ponsatí, lliures per Europa el proper diumenge. Votar-los massivament, que és l'únic arma que tenim, de veritat. Està clar, perquè des d'Europa estan demostrant que es pot fer la feina, que d'aquí no els deixen fer. Perquè aquí ens tenen lligats de mans i peus i els fan fer el que volen. I ens humilien. I com no ens aixequem i plantem cara d'una vegada, seguiran fent-ho. Correcte. Per acabar, deixem-li un trosset de la nostra estimada cançó dels Segadors, que tremoli l'enemic que en veien la nostra ensenya. Com fem caure espigues d'or, quan convé, seguem cadenes. I tant que sí. La nostra ensenya és el president Carles Puigdemont, l'enemic de la democràcia i la llibertat del poble català, ja tremola al veure'l. Ho ha demostrat mil vegades. Exacte, toca plantar cara a aquesta gent, perquè també ho diu l'himne, darrere aquesta gent tan ufana i tan superba, i bon cop de fals. I tant que sí. Una forta abraçada, amic. Salut, República i visca Catalunya lliure. Una altra igualment. Visca la República de Catalunya Aran. Vinga, adéu. Adéu.